tenen els temps molt clars i aquest és el pas previ perquè ses majestats els reis d'Orient compleixin amb les seves demandes. Passem cartes al rei Amago. Anem a un espai real i li ensenyem les cartes. Aquí a rei Max. A poner la carta al rei Max, a tirar la carta, perquè m'he portat bé. Le hemos dicho los regalos que hemos pedido. Posar-la en el buzón. Y se los lleva a los Reyes Magos para que los traiga los juguetes. Els patges són el correu d'unes demandes on des de fa temps els videojocs són l'estrella, però també hi ha sorpreses i solidaritat. Comida y dinero para los pobres. Un libro de mates, algo así. No quiero hacerles gastar dinero. La Play 4 con dos mandos. Mañana de la patrulla tenía nena seva. Le he pedido a los Reyes Magos la Nintendo Switch. Me he pedido un bebé reborn. Me voy a pedir, creo, otra pijama de mono. Lo que he pedido para Reyes ha sido una tablet. Els patges varen ser ahir al Parc de la Pau, però avui tarda a Vara de Rei i demà a la plaça d'Antoni Alberti Nieto, des de les 17 fins a les 19 hores.